L'autoritat portuària de València presentarà a la Generalitat un projecte per a la instal·lació d'una planta eòlica que aconseguiria una producció anual de 27.000 megawatts a l'hora. Així ho ha anunciat avui el seu president, Aurelio Martínez. La instal·lació, amb un cost estimat de 13 i 18 milions d'euros, suposaria cobrir les necessitats futures del port i aconseguiria l'equilibri energètic en 2025. De fet, un dels objectius del port és avançar-se als calendaris europeus per aconseguir el més aviat possible l'autosuficiència energètica. Per això, s'invertirà en energies d'hidrogen, fotovoltaiques i eòliques, entre altres mesures. La nostra idea és anticipar el que planteja Europa per al 2050, anticipar-lo per al 2025. Aconseguir un equilibri en nuestro balance energético con los consumos del 2025. El president de l'autoritat portuària ha exposat les iniciatives en matèria mediambiental en les quals treballa Valencia Port, enmarcades en el canvi de model energètic marcat per la Unió Europea per a 2050 i que contemplen la descarbonització i aposta per les energies renovables. Martínez ha anunciat que València Port va rebre la setmana passada el Premi Internacional Green for Seas, per la seva aposta per l'ús de l'hidrogen en les seues terminals. Sea, bueno, pues lo que premia i fomenta és i les millors pràctiques en temes de transport marítim. El guardó reconeix a més una trajectòria de més de 20 anys treballant en matèria mediambiental i la inversió de més de 200 milions en projectes de sostenibilitat en les últimes dues dècades.